La suite sinfònica Reminiscències de Tykes és el fruit de l'encàrrec fet per la Comissió del Centenari al clarinetista, compositor i professor de llenguatge musical, harmonia, contrapunt i composició al Conservatori de Tarragona, Antoni Ernest Sebastià Torrent. El primer moviment de la suite arranca amb una fanfàrria que anuncia l'inici de la festa del centenari de la societat, seguida per un alegro vivatge en el que Antoni Sebastià utilitza les notes de l'himne de la Lira Ampostina, fent un reconeixement i record als mestres directors, als socis i a la unió de persones que han aconseguit, amb la seva dedicació, el poder assolir i mantenir els èxits que defineixen la societat i a la banda de música. Musicalment, en aquest primer temps, es distingeixen tocs de jazz i la utilització de la banda de manera molt rítmica. El segon moviment porta per nom Colors de la Ribera. Els colors i les olors de la Ribera són el primer que reconeixem quan un de nosaltres ha estat un temps fora d'aquesta terra que ens ha vist néixer. Per a descriure aquestes sensacions, Antoni Ernest Sebastià usa els harmònics produïts pels instruments de la banda, però també els que emanen d'altres instruments més exòtics, com ara els bols tibetans, uns recipients de metall de diàmetre i pes diferent, que, com escoltaran, serviran per imitar els sons de la natura. Reminiscències del Taikes acaba amb la dansa a temps de jota, essència de la nostra música popular, i amb un veloce molto agitato en què tornen a aparèixer, com un fons reminiscent, les notes de l'himne de la Lira Ampostina. I per a conèixer una mica millor el compositor, ens farem 5 cèntims de la seva vida musical. I aquest va iniciar els estudis musicals a la Lira Ampostina amb Pepita Ginet. Més endavant va obtenir el títol de professor de clarinet al Conservatori Municipal de Barcelona i la plaça de clarinet a la banda municipal de la mateixa ciutat. A partir d'aquest moment es fa càrrec de l'ensenyament, la formació i la direcció musical de la banda de música Espiga d'Horta del Tebre. Continua els seus estudis d'harmonia, contrapunt i composició amb Oltra, García Gago, Poc, Quinovart i els seus estudis de direcció amb Sanheimer i Rosmarbar, aconseguint els corresponents títols superiors. Des del 95 és professor titular al Conservatori de Tarragona. Antoni Ernest és autor d'arranjaments i composicions tant per a banda com per a orquestra i conjunts instrumentals. El 2007, la seva obra Àngelus Novus va resultar guanyadora de la 7a edició del Premi de Composició Musical Andrés Gaus, organitzat per la Diputació de Corunya. Per a tots vostès, i ara sí, la Lira, el seu director Octavi Ruiz, amb l'estrena de Reminiscències del Taikes, d'Antoni Ernest Sebastià. Thank you.